Orlando, gràcies a la participació del grup de l'Esmart, que s'acaba de triar un dels balls a la seva recta final d'aquest matí aquí a la plaça Major de Tona, en el marc de les festes de la Plec, la Rosa Lourdes i el Castell. Tot aquest moviment, tot aquest color, aquest folklore i doncs aquesta aportació d'aquest vestuari propi de l'Esmart que ens donen i que porten l'alegria musical, coreogràfica del matí d'avui. Anem ara amb el ball de faixes de Sant Martí de Tous. Hi ha dues possibles versions populars de l'origen del ball de faixes, deixant de banda la simbologia que poden tenir les danses saltades d'homes, sols utilitzant elements com les faixes, les versions dels cascarells. La primera versió relaciona aquest ball amb els ritus honorífics de la rebuda dels herois, mentre que la segona disposa sota del Penedès en Déu d'origen a les tradicions religioses on anaven tots els balls i compassos. Però com que pocs balls podien fer res, les danses repartien cintes de colors sostingudes per cada dos ballers i es feien ponts per sota dels quals anaven passant. Les dades més concretes que ens han arribat per noves especialistes de començament del segle passat ens diuen que els dansaires, distribuïts en dues regles paral·leles, anaven evolucionant al llarg del recorregut fent ponts i entreteixint les faixes per acabar amb la figura anomenada el capdell. Ball de faixes de Sant Martí de Tous.
Vall de Fages de Sant Martí de Tous. Quasi bé arribem a la recta final, però aquest concret ens falta. A veure, atenció, aquests joves dansaires de l'Esbat. La direcció de l'Esbat ens fa extensió que us fem arribar que tots els nens i nenes que heu anat seguint durant el curs de dansa o que heu anat treballant en l'Esbat, que el proper dissabte tindrà lloc el dia 2 de juny a les 7 de la tarda a la Canal un bernat per a tots ells i que a més portin tota la roba pertanyent a l'Esbat que han fet servir en els dies de la plena. Repetim, aquest premi ens fa arribar la direcció de l'Esbat, que tota la mainada que ha anat seguint l'evolució dels balls i que ha anat assajant regularment durant tot l'any, pares i tot poden anar-hi el dissabte, dia 2, a la Canal, al berenar regular a partir de les 7, i que portin aquesta mainada que han anat treballant regularment tot el curs, portin aquesta roba que han fet servir en aquests dies de la plena. La cosa s'acaba, no us mogueu, però és prou interessant si cap, Aprofitarem per recordar-vos que aquesta tarda tenim aquest excel·lent aplec amb qualitat musical servit per dues grans cobles i reconegudes arreu pels sardanistes. Cobles Baix Llobregat i Sant Jordi, ciutat de Barcelona, el Pla del Castell, el lloc immillorable, les formacions musicals excel·lents. Com més falta que hi posem una mica la bona voluntat i anem a ballar aquí dalt aquesta esplanada, tindrem servei de bar per si que fem set i si es presentés la regadora, doncs ve cap a la Canal, a Torre Coita, que allà treballarem i anirem seguint. Deixeu-me, però, que us torni a presentar aquest col·lectiu que cada any el veiem més nombrós, que ens aporten aquestes melodies, amb aquesta plenitud, amb aquesta formació, amb aquesta integració i dedicació que és el grup musical de l'Esbat. Compost per Aina Márquez, el violí, la Clara Ordeig, violí també, Núria Riera, flauta, Helena Cànovas, flauta, Cèlia Porto, Boé, Marc Camelles, clarinet, Oriol Puig, corn anglès, Jordi Riera, trombó i Lourdes d'Oliva, acordió. Per tots ells, aquests aplaudiments, i a part, és un punt positiu, però molt important d'aquestes bardançaires, d'aquests de dones, quan es presenta arreu amb una formació d'aquesta categoria, aquesta qualitat i la formació pròpia, com també el vestuari que avui heu pogut veure. Dit tot això, anem a presentar-vos el més de casa, el que sempre tanca aquestes ballades matinals de l'Esbat, aquest ball de les Roses de Tona. De fet, no cal que n'expliquem gran cosa perquè tots el coneixeu. Però sí que hem de dir, pels que no heu sentit a parlar mai, que és el ball propi del nostre poble, creat el 1944 per Josep Ventura i Aureli Campmany sobre un poema del Tomeu Josep Luis i Martí i construït seguint els patrons del ball pla tan propi del nostre país. Per tots vostès i per tancar aquesta matinal de Ball de l'Esbat, Ball de les Roses de Tona i la participació del grup instrumental de l'Esbat. Aquest ball de les Roses de Tona us hem dit moltes cosetes de poca estona i encara infaltable més important. Però clar, el nostre guió no ho porta i sóc que ràpidament m'han fet evident. Hi trobareu dansaires del grup de la Rosaraire que avui presideix i que des d'ahir és aquesta autoritat tan important en el món cultural del nostre poble, la Mireia Cordero i Sococa. I a més també de tot el col·lectiu de balladors que hi veureu i a la mana de la Rosaraire. Ball de les Roses de Tona.
de les Roses de Tona. Aquesta formació entre cors de dansa, veterans i companys de la Rosalaia i la mare de la Rosalaia. Ball de les Roses de Tona. Va ser creat el 1944 per Josep Antonio de Lloret Camall, Carles Germa i Josep Triells i Martí, que són els patrons de la dansa catalana. Acabem aquí, amb aquesta salutació, aquests dansaires, les autoritats de la Rosalaia i tots els aquí presents, i amb aquest comiat d'aquesta plaça Major de Tona, de la Ballada de Ballet, de les Mare d'Ensai d'aquest nivell de Tona, amb totes les diferents formacions que ha arribat per dir a posar en moviment prop de 300 dansaires de totes les edats. Totes les parelles s'obren ara des de la plaça